Hola, hola, jo sóc la Marta, benvinguts un dia més, jo dic un dia més i no un dimecres més perquè sóc un super desastre i vaig pensar que em prendria el mes d'agost de vacances i que el juliol seguiria penjant coses, que he fet el que m'ha donat la gana i fa molt que no penjo res, però bueno, al setembre tornaré amb normalitat a un vídeo cada dimecres. El passa ara quan tingui temps perquè tampoc estic molt per casa, com veieu aquest no és l'escenari normal i moltes coses, llavors doncs com és una mica així de bojos aniré pensant quan pugui. I benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Bé, avui us vinc a parlar de que em sento super malament perquè sóc la pitjor booktuber del món mundial. Tothom està fent el Black History July superbé en plan vaig pel 7è llibre del Black History July i després hi ha gent que està fent la Reading Rush i jo estic aquí fent malament el meu Black History July. I és que a més era com el primer challenge lector que feia com a booktuber i em feia molta il·lusió en plan hola, Black History July, que guai, quina il·lu, no sé què. I només m'he llegit 3 llibres. Bueno, a veure, que no hem acabat el mes, però bueno, que ho porto fatal, vale? Fatal, i no passa res, tampoc he penjat vídeos. Obviem això i parlem del que ve el cas, que són 3 petites ressenyes dels 3 llibres que m'he llegit de moment a Black History July, així, supercurtetes i ràpides. Dic supercurtetes i ràpides i tardo la vida i mitja. Però comencem amb el primer llibre que m'he llegit per aquest Black History July, que és Neix un teixidor de somnis de Ngugi wa Thiong'o. Aquest llibre m'ha encantat, m'ha fascinat, o sigui, estic enamoradíssima, in love, m'encanta, vull llegir molt més sobre aquest autor, molt fort. Està escrit amb una manera molt particular, o sigui, és una novel·la, però està escrit amb un estil bastant periodístic, d'acord? També amb moltes dades històriques, amb moltes notes de traducció, moltes notes de l'editor, moltes notes de l'autor, que no s'ha d'oblidar la feina que ha fet l'editorial per traduir aquest llibre i per publicar-lo. Impressionant, O sigui, està tot super explicat, no et perds res, està tot super referenciat i narra la història del protagonista, del Ngugi wa Thiong'o, quan marxa de Kènia, al seu país natal, a la Universitat de Makerere a Uganda, i llavors, mentre ell es diu Neix un teixidor de somnis, el despertar d'un escriptor, perquè explica una mica com als anys de la universitat doncs, comença a guanyar premis per les seves obres de teatre, comença a treballar com a periodista, o sigui, com comença a ser la seva vida com a escriptor i com es consolida com a escriptor, mentre explica quin és el context polític i social de l'època de la independència d'Uganda, explica el context, la violència racial per part de la colònia, dona la seva opinió sobre temes super delicats i llavors jo crec que aprens moltíssima història i t'ho passes molt bé perquè és una novel·la, però no una novel·la normal, sinó una novel·la amb molt de contingut. A mi m'ha obert com bastant els ulls i he après moltes coses noves, moltes perspectives que fins ara no havia pensat. Treu qüestions sobre la literatura africana, que ha d'estar escrita en llengües africanes o en anglès, que és l'idioma que, per exemple, ja estudiava. Crec que filologia anglesa deu ser l'equivalent o alguna cosa així, estudis anglesos. La veritat és que l'autor no es calla res, dona molt el seu punt de vista, és superinteressant i el recomano moltíssim. A mi les dues que m'ha encantat és el tercer d'una trilogia i sens dubte m'hi llegiré com els altres dos. És que estic superfeliç, o sigui, em va encantar, o sigui, quan vaig acabar-me el llibre estava com, uah, m'ha encantat, en plan, estic superfeliç perquè m'ha encantat. Vale, el segon llibre que m'he llegit no m'ha agradat tant, El retorn de Toni Morrison, està com super ben galardonat i com que és superimportant i tal, i a veure, no està malament el llibre, d'acord? Està molt ben escrit, molt ben estructurat, narra la història d'un home després de la guerra de Corea que torna als Estats Units i com ha de fer un canvi des de que torna allà, que està com que l'atenen i acaba com en un psiquiàtric, com escapa i quin és el canvi que fa fins a arribar amb la seva germana que està com en un altre lloc i unes mogudes que no us explicaré perquè si no és una mica spoiler. Està molt bé perquè el narrador va canviant, vale? Ara és com si el propi protagonista estigui explicant la seva història a un novel·lista o a un terapeuta que està escrivint per ell i després també doncs, salta el punt de vista dels diferents personatges i va canviar el narrador i la veritat que en aquest sentit està super ben construït. Bueno, jo crec que el més interessant i el més important d'aquest llibre és sobretot el context de violència, el context de violència racial que es viu en aquests moments i com s'exposa en el llibre és bastant impressionant. I doncs en aquest sentit m'agraden moltíssim perquè, buah, i a més és molt dur el llibre, però sabeu com a l'espai de Hollywood quan graven com amb ciutats de fora dels Estats Units que fiquen com aquell filtre groc, aquelles pel·lícules amb filtre groc? Doncs està escrit d'una manera que és com si tingués aquest filtre groc i a mi com això em cansa. O sigui que per una estona està bé, però per un llibre sencer, no sé, a mi m'ha cansat, però no vol dir que no m'hagi agradat, o sigui, si l'hagués de puntuar, doncs potser li ficaria un 3,5 o un 4 sobre 5, o sigui que no una mala nota, però que en comparació amb els altres dos que m'han encantat, aquest està molt bé per aprendre, per saber doncs
doncs, context social, història per conscienciar-te, per prendre paper, però amb mi tampoc. O sigui, no sé, els personatges podrien haver estat més desenvolupats, o sigui, m'hagués agradat entrar més a dintre la psicologia dels personatges o el que fos, i no tant com aquest constant filtre groc, com... És que no sé com explicar-ho. És un filtre groc, totalment. El llibre és un filtre groc. I doncs, per últim, un llibre que m'ha encantat i podria estar parlant hores i hores d'aquest llibre és Fluorescència, Copanoma en l'agua. El de Tentació de somnis m'ha encantat, m'ha fascinat, però està escrit en un estil periodístic, sents moltes coses, però és molt diferent. En canvi, aquest m'ha commogut, o sigui, és una delícia llegir-lo. Explica unes coses tan profundes però tan humanes i tan senzilles a la vegada. Podria parlar de molts temes, de com tracta Déu, de com està escrit, però em donaria per 4 vídeos. Es tracta de la història d'una protagonista que es diu Mercè Chava i és resident de medicina, o sigui, comença el llibre just amb un record de quan s'està graduant, i escriu com una mena de diari, que es dirigeix a Déu, però sobretot a la primera, la segona i la tercera part, perquè està escrit en 4 parts, sobretot a la primera i la segona, el fet que li estigui escrivint a Déu és que és molt interessant també el paper que té Déu, perquè és com si l'estigués escrivint a un amic, però no un amic, o sigui, a mi em passa molts cops, és que el que m'agrada molt és que m'he sentit molt identificada com ha sabut captar la humanitat de les coses i com les ha sabut portar l'autora al paper. O sigui, quan a vegades vols endreçar com els teus pensaments i parles com algun amic imaginari, en plan, no sé, t'imagines que estàs com parlant amb algun amic teu sobre les teves mogudes, perquè així com endreces els pensaments dius, no, perquè això i tal. Bueno, com a mínim és una cosa que jo sempre he fet molt i llavors com quan està parlant a Déu al principi, doncs sembla que sigui com això, que està com endreçant els seus pensaments i no necessita una resposta. Llavors parla de diferents temes, reflexiona que uns són amb el suïcidi del seu germà, l'altre és els seus problemes mèdics amb la regla, perquè té regles molt abundants i té un problema de l'úter, Déu, el paper de Déu, i una qüestió que no la diré perquè és com una mica spoiler del llibre. I amb tot això, mentre fa aquestes reflexions i aquestes veritats, aquests pensaments sobre, per exemple, ella és metge i pensa ojalà se'n morís aquest pacient o altre, són pensaments superhumans. Jo trobo que no els he pensat òbviament perquè jo no sóc metge, però que sí que he tingut pensaments d'aquest tipus amb altres coses i de vegades sento la sensació de pensar que el que estàs pensant és malament i aquí te n'adones que no, que és superhumà. És jo crec que el més important, diré molt la paraula humà, però és que és molt humà aquest llibre. I mentre parla de totes aquestes coses, a la vegada aconsegueix, o sigui, és que no et sobresatura, o sigui, a la vegada està parlant sobre el context de racisme constant que hi ha en aquell moment a Sud-àfrica contra els estrangers, o sigui, impressionant. Aborden molts temes, però no aborden massa temes, o sigui, no es fa pesat ni... No sé, és que la veritat és que estaria parlant tot el dia perquè té moltíssimes coses i crec que porto molts minuts ja parlant d'aquest llibre i és hora d'acabar, de veritat, m'encanta. L'únic que he trobat a faltar és que, bueno, que no m'ha acabat d'agradar, però ja és una cosa personal, és que alguns, o sigui que els marges per baix estan com molt curtets, però la resta m'ha encantat, estic supercontenta, superemocionada, no sé què més dir perquè estic com una de les grans lectures i grans descobriments d'aquest estiu. I bueno, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagin agradat les meves 3 recomanacions. Si us ha agradat, us podeu subscriure, donar like i tot això perquè motiva molt com a booktuber i com a youtuber en general, doncs, rebre com feedback i coses d'aquestes. I bueno, ens veiem el pròxim dia que torni a penjar un vídeo. Adeu!